Senyor Sala té la paraula. Moltes gràcies, senyor president. Jo me n'alegro del to de la seva intervenció, perquè no la porto aquí ara, però si vostè s'agafava la nota de premsa del departament de, diguem, l'avaluació dels 2 anys de signatura del pacte per l'habitatge, doncs el triomfalisme començava pel titular i fins a la darrera de les línies. Insisteixo, deia alguna cosa com portem complerts el 105% dels objectius del pacte. La veritat, jo llegint-me aquella nota de premsa vaig tindre la sensació que en aquest govern en matèria d'habitatge era com el mite de les cavernes de Plató, on dintre de la caverna, tots junts, emmanillats per la ideologia, doncs s'arribava a confondre les pròpies ombres amb la realitat dels que estaven dins, sap? Aquesta era la sensació. Però, bé, jo celebro que vostè hagi tingut aquesta intervenció, home, fins i tot jo diria, en certs moments, derrotista, o que les coses realment no van gens bé. Però escolti'm una qüestió també important. Crec que necessitarem que ens demostri o que ens asseveri aquesta afirmació que ha fet que les ajudes a l'emancipació ara van tan bé, que hi ha tanta fluïdesa, perquè jo el darrer que recordo és que una estadística o una enquesta o un mostreig venia a dir que Catalunya era l'indret, el territori de l'estat espanyol on més es tardava en lliurar les subvencions de la renda bàsica d'emancipació. Una altra cosa a banda és que nosaltres estiguem a favor o en contra d'aquesta renda bàsica d'emancipació i el que pot arribar a suposar a mig termini. Vostè ens convida també, conseller, al pacte de l'habitatge. Jo l'he convidat aquí reiteradament a que també vostè compleixi el pacte que van signar i, com diu la primera o segona fulla del pacte, constitueixi aquella comissió parlamentària on se n'ha de donar explicació del funcionament del pacte. Evidentment, no es preocupi, nosaltres llegim les actes de les 6 reunions que porten desenvolupades del pacte, tenen la gentilesa de penjar-ho a la pàgina web del departament i ens llegim i ens despengem i mirem tota la documentació de seguiment del pacte i, evidentment, parlem amb la gent que està a les reunions del pacte. El tema del pressupost. Vostè m'ha començat a sumar xifres dels milions que venen de Madrid, els milions que s'incorporen, les possibles vendes de l'Incasòl. Jo aquí crec que és una mica optimista el conseller pensant que l'Incasòl pot obtenir aquests rèdits de la venda de terreny i de promoció, però jo he acudit al document que he acudit a cada any, que és la memòria explicativa. I acudint a aquesta memòria explicativa feta per vostès, són vostès mateixos que especifiquen que hi ha un 20% menys de recursos enguany respecte a l'any passat. I que aquest 20% menys de recursos, que suposen 598 milions d'euros, ens n'anem per sota del 2007. Que no és així, jo també ho celebraré, però en tot cas expliqui'ns el dia de la comissió el perquè d'aquesta diferent, podríem dir, elaboració de la memòria explicativa del pressupost del govern. Sobre els habitatges buits de Dixa, miri, facin una cosa ben senzilla. Vostès, en el seu moment, van canviar la formulació de com s'havia d'anomenar l'estat en què es trobava cada un dels habitatges, si buit, en adjudicació, en procés d'adjudicació, si vacant, si no vacant. Facin una cosa ben transparent. Tornin a incorporar les dades, tornin-les a incorporar vostès en l'estadística semestral que elabora el departament o que elaboren pel departament. Aquesta és una estadística que abans estava en aquesta base de dades i que a partir d'un cert moment en què se sospitava que hi havia molts habitatges buits del parc públic de Dixa, doncs és una estadística que va desaparèixer d'aquest document. Conseller, insisteixo, demà presentem una moció subsegüent. Espero que pugui dir-me si vostè acceptarà poder atendre aquelles peticions en les que coincidim govern i oposició
i en tot cas li demanaria, per no crear més desafecció, que la desafecció es crea per diferents qüestions, que no ens digui que això ja ho fan o allò també, que analitzi totes les qüestions, perquè no és ni per vostès ni per nosaltres, és per la gent que, com vostè també diu, ho està passant realment molt malament. Moltíssimes gràcies, senyor conseller.